Peter, com valores l'empat aconseguit? Bueno, pues un punt més, no? Primer de tot, que a aquestes altures és important no perdre i sumar un punt més, tinguem 34 punts. Jo crec que el partit, la primera part el teníem controlat, ells eren perillosos quan van iniciar la contra. La segona part han fet el més difícil que ha sigut ficar-nos per davant en el marcador i ells han pogut la clau, no? Hem tingut que saber defendre més ixe 1-0, ens han empatat massa a la següent jugada, després hem tingut un empat d'ocasions, no hem aconseguit fer el segon gol i quan vaig tantes, el principal ara és si no guanyes no perds, sumes un punt més, tinguem un conjó prou bo i ja preparem el dimecres anar a Llagostera. La sensació de tota manera, Peter, és que més que sumar un punt, pareix que se n'hagin escapat dos, no? Sí, perquè ho tenien tot a favor, havien fet el més difícil, que havia sigut ficar-se per davant i, bueno, estic en tu que estem ahí un poquet que la sensació és que avui els 3 punts havien sigut vitals, però, bueno, esto és futbol i n'hi ha que seguir lluitant, n'hi ha que seguir peleant i aprendre d'esto i no n'hi ha un altre, ara ja no podem canviar res. Hi haurà que entrenar això de jugar contra 10, perquè no és la primera vegada que no sabem guanyar a 10. Sí, bueno, ens ha passat ja diversos partits i al revés també, no? En aquesta categoria sol passar molt d'això, que hi ha alguna posició sempre en la segona part, l'altra favor com en contra, i bueno, sí que és cert que ja ens ha passat un parell de partits que quan ho tinguem més favorable no hem acabat de finiquitar aquestes coses, no? Però bueno, jo crec que n'hi ha que valorar positivament el punt que han aconseguit, este era un bon equip i un punt més i a seguir lluitant. I com has vist el Sant Andreu? Com l'has vist? Bueno, va agradar més allí en el seu camp, no? Jo crec que avui l'ha vist, no ha sigut el Sant Andreu que això no, també perquè nosaltres han fet un bon treball, han fet una bona pressió, han tingut motos també molt el valor i bueno, Sant Andreu és un equip punter de la categoria esta i bueno, per mi no crec que arribi a la promoció i això és el que he vist. Com aneu a treballar esta setmana? Perquè això de 3 partits, pràcticament en 8 dies, com aneu a manejar-ho? Pues bueno, a aquestes altures, més o menys, ja els jugadors ja tenen una bona base, no? Demà farem un entrenament de recuperació i un poquet més els jugadors que no han jugat avui. El dimarts eixirem, el dimecres entrenarem allí en Llagostera pel matí, però ja jugarem el partit. Allí és un camp xicotet, Llagostera té 3 punts menys que nosaltres i és un partit prou important que tinguem que eixir des del principi fins al final a pelear tots els balons, com totes les setmanes, i intentar seguir sumant, intentar quan antes arribar als 40 punts perquè ja ens doni aquesta tranquil·litat que en 2 o 3 victòries ja estem salvats i bueno, això és el que anem a fer. Lluma baixa, no? Ja és molt reiteratiu el tema de les expulsions i les targetes de Lluma. Bueno, Lluma és un jugador que sempre va al 120%, té aquest ímpetu, té molt de treball, no s'amaga mai de llevar la camanca que tingui una amarilla, és un jugador que té molt de cor, és molt valent i bueno, Lluma és aixina pel bo i pel mal, un jugador molt important per nosaltres, per aixecar de Llagostera també, perquè van haver moltes jugadores, segones jugadores, ell havia d'haver apretat bé, però si no està Lluma, un altre company inicial, perquè estan tots treballant bé, hi ha jugadors que estan quedant sense minuts que estan treballant la setmana bé, i si no està Lluma, ficarem un altre company. Molt bé. Val, Peter, gràcies.